ja queda menys per a que Alcoi aculla la tercera edició de la seva Fira Modernista. Seran els dies del 16 al 22 de setembre i una de les novetats d'enguany serà una nova associació que ha nascut per a formar part d'aquesta iniciativa. Estem parlant de l'Associació Cultural Alcoi Modernista i part dels seus membres són els que tinc així al meu costat. Per una part tenim a Guzmán Bernabeu, que és el seu president. Guzmán, buenas. Hola, bona vesprada, com estàs? I per l'altra part tenim a Loreto Gisbert, que és la vicepresidenta de l'entitat. Hola, buenas tardes. Bueno, Guzmán, crec que podríem comentar parlant com naix aquesta associació. Aquesta associació naix a partir d'un grup d'amics que tenim una sèrie d'inquietuds i com passa sempre, un dia dinant, podríem preparar-se per fer, entonces, partint d'aquesta base, vam anar fent una quantitat aproximadament de 30-40 persones, vam començar a partir d'ahir i vam començar a buscar la manera de fer l'associació, totes les coretes que n'hi ha, i es van posar en marxa i a partir d'ahir vam començar a crear l'associació. Perquè sou gent d'Alcoi i també hi ha gent de fora de la ciutat? No, tenim gent de fora, sí, tenim gent de Novelda, tenim gent d'Alacant i tenim gent d'altres puestos, sí. Sí, ara en concret, però sí que inclús crec que hi ha gent de Dénia, o viuen en Dénia o són de Dénia, també els tenim dins del grup nostre, sí. Quan fa que es va constituir com a entitat? L'assemblea de constitució va ser el 23 de març d'enguany i a partir d'ahir van començar a funcionar, sí. I diguem que el vostre debut serà en la fira d'enguany. No, el nostre debut ja a raïs de grupo ja el dia 1 de mayo vam estar a la Fira Modernista de Cartagena en un pícnic que va haver i després a partir d'ahir hem estat després a Carcaixent i ara sí que ja tenim, després vam estar fent unes bodes que es van fer, una recreació d'unes bodes que es van fer en una ciutat de la província de Múrcia en col·laboració amb l'associació de Cartagena i vam estar allí ells participant de l'event. Si us pareix podem parlar de les activitats que teniu pensades per a la present Fira Modernista. Loreto, creo que puedes comentarnos qué teniu pensat organizar estos días del 7 al 22 de septiembre. Sí, pues tenemos dos actividades. Una que es una exposición de retratos de fotos de estudio de 1890 a 1910 de fotos de estudio principalmente, ¿vale? Este será desde el 17 de septiembre hasta el 8 de octubre. Permanecerá en la sala la sala multiusos de la EPSA, ¿vale? La inauguración será el martes 17 a las 8 de la tarde. Allí habrá una pequeña charla dirigida por los comisarios de la exposición, Verónica Aquiles y David Beltrán, y luego un vino de honor, ¿vale? Y la velada estará amenizada por un grupo de música, Orchestalia, que es el que estará durante la inauguración. El horario de la exposición será de todos los días, entre semana, de 10 a 2 y por las tardes de 4 a 8, menos sábados que será de 10 a 2. Y luego, por otro lado, el domingo 22, es 22, ¿no? Sí, el domingo 22 tendremos una concentración de bicis de época, ¿vale? Participarán la Asociación de Amigos de la Música y Tradiciones de Santomera, luego las Galgas de Yecla también participará y de varios pueblos de la provincia de Valencia. Nos queda por confirmar si alguien más de la Unión Ciclista se une. Estuvimos en contacto con ellos para ver si a alguien les apetecía también participar con nosotros, pero de momento está por confirmar. Y eso será el domingo a las 12 de la mañana. Al marge de la vostra participació en la Fira Modernista, crec que durant l'any també teniu moltes altres iniciatives que dur a terme, no? Sí, per exemple, enguany estarem en la Fira Modernista de Carcaixent. Sempre hem pensat des del grup de fer un viatge estrella, que enguany el viatge estrella serà a Teruel, anirem del dia 15 al 17, participarem en la Fira Modernista d'això. I després, a banda de tot això, suposa que és el sopar de Nadal, en fi, sempre hi ha activitats dins del grup a banda de modernisme, perquè també a la gent ens agrada també l'enjuntar-se i és qualsevol pretext és bo perquè generar grup i fer família. Sí. La gent que vulgui saber més sobre vosaltres, que vulgui inclús adherir-se a l'associació, què hauria de fer? Teniu algun espai físic, algun lloc web al qual la gent pugui adreçar-se? Sí, mira, en el correo alcoimodernista@gmail.com, ahí pueden ponerse en contacto con nosotros. Si luego hay gente que prefiere físicamente, o sea, vernos, inscribirse y todo eso, en la calle Gabriel Miró número 36, ahí tenemos un local y el teléfono de contacto es el 661 25 22 99. Y ahí se ponen en contacto con nuestro secretario, que es Emilio. És a dir, que està obert per a que la gent pugui adherir-se, no, a l'entitat. Quan més siguem, pensa que el que volem en el grup, a part de fer amistat, de fer grup, és,
el fer turisme modernista i a la banda d'això participar en tot el que puguem dins de les possibilitats del grup, perquè evidentment barregem des d'una edat mitjana a una edat major, entonces el que volem és que tots siguin participants. I una cosa que m'he oblidat antes era, també estem en el tema important, que han fet una revista modernista, que és un puntet que per nosaltres diguem és com la joia de la corona, que en el segon número que el presentarem en la data de l'exposició, aprofitarem l'exposició de fotografies, ja la veureu, és molt bonica i participa en moltes ciutats de tot arreu que fan modernisme. Vosaltres a títol individual heu participat en les fires anteriors del COI, en les edicions anteriors? Jo en la primera no, perquè estava de viatge i quan vaig tornar tal, però sí que a la segona ja sí que ja vaig participar, sí. Vegeu que n'hi ha en el COI una adhesió creixent, vull dir que està funcionant esta iniciativa de la gent del COI? Sí, yo pienso que sí. Y además yo creo que la participación este año va a ser muy elevada. Sí, sí. No, la gent alcoiana per si l'associacionista Sí. li agrada molt participar i qualsevol cosa que siga fàcil per a poder la gent participar, lògicament que els agrada moltíssim. I esteu treballant en companyia de la regidoria de turisme, estan facilitant molt les coses per a poder participar en aquesta edició? Claro, per supost, nosaltres a nivell de la Concepció de la Lorena estem en contacte tal, i a part d'això, a tot arreu en altres associacions, diguem, de Teruel, de Cartagena, Carcaixent, inclús en Terrassa estem ara en contacte per a poder fer algunes coses en comú que puguem més avant anar-s'hi. I la nostra idea és, ja ho dic, portar el nom del COI des de la nostra modestia a tot arreu i el que puguem fer, per supost, des del modernisme. I que ara sols ens queda que animeu a la gent a que participi en aquesta fira, inclús que es pugui adherir a la vostra entitat. Primer, més important, que la gent que participe, que isca, que vesga, i després, lògicament, estem ahí el que vulgui, que necessite qualsevol tipus de coseta, per la nostra part no hi ha ningú problema. D'ajudar-los i qualsevol consulta, vull dir, a part de que si es fan socios, evidentment millor, però que, bueno, que el tema és que estem ahí per ajudar a qui necessita alguna cosa. Reto, ¿qué les dirías a la gente para que se animen y participen en esta fira modernista? Pues no sé, simplemente es eso, que vale la pena probarlo, a participar, y es verdad que realizamos muchas actividades durante el año que merece la pena que no se la pierdan, que no solamente es Alcoy, sino que es más sitios y que nada, y que cuantos más seamos, pues mejor. Perfecte, pues ha sigut un plaer compartir aquesta entrevista amb vosaltres i que vaig a veure aquesta fira modernista. Moltes gràcies per recordar-nos de nosaltres i estem a la vostra disposició. Gràcies. Muchas gracias.